Obrim bloc d'hoquei patins i arrenquem dels dos equips que tenim a dalt de tot, que en aquest cas són Club Patí Vilanova, tots dos, amb l'únic que té alguna cosa en joc, que és alguna cosa important, perquè el femení té partit de caixa o faixa contra el Mataró amb la permanència de l'horitzó. Home, és molt important aquest partit, perquè com tu deies, al final el Vilanova s'està jugant mantenir categoria, sempre ha estat a la màxima categoria de l'hoquei femení, i per tant, doncs, òbviament, doncs, necessiten guanyar sí o sí el Mataró. Si perden o empaten, jo penso que ja es poden acomiadar de la categoria, encara hi haurien punts, però ja estaria impossible, necessiten guanyar. És el que en un partit que podreu seguir en directe per Canal Blau Televisió, també, evidentment, per Canal Blau FM, i on, com deia, més o tot o res, perquè el Patí Vilanova, aquesta continuïtat a la màxima categoria, la vol mantenir un any més. Caixa o faixa? Així de fàcil és resumir el partit d'aquest cap de setmana del Club Patí Vilanova Femení davant del Mataró. A només 5 jornades pel final de la Lliga, 15 punts en joc, les vilanovines estan en descens i tenen la permanència que marquen Mataró i Les Rozas a 7 punts. Matemàtiques complicades, per tant, per un Patí que davant d'un rival directe ha de guanyar, com ja va fer a l'anada el Jaume Parera, on va vèncer per 2-4. L'equip d'Enric Batlle ha aprofitat aquesta aturada de dues setmanes per trencar la dinàmica negativa després de les derrotes contra el Liceu per 3-10 i, sobretot, de l'1-0 davant de Les Rozas, rival directe que va acabar d'enclotar les vilanovines a la zona de descens. Aquests 14 dies, però, han anat bé per recuperar forces i afrontar el partit amb més confiança. Bé, amb ganes, sabent que és de les últimes oportunitats que tenim, i l'equip està molt motivat, està treballant bé i amb ganes de fer el partit. La derrota condemnaria les vilanovines al descens, pràcticament matemàtic, però el Mataró tampoc es pot permetre el luxe de no sumar diumenge. L'equip maresmenc ve de perdre abans de l'aturada amb el Bigues i Riells per 0-2, però les jugadores de l'Eix Castellseguer arriben al tram final amb millor dinàmica de resultats que no pas les vilanovines. Amb Les Rozas estan lluitant per evitar el descens i perdre seria un pas enrere per un Mataró que no té un final de temporada fàcil. Aina Lleonart i Gala Soler són les màximes golejadores d'un equip molt jove, molt intens i amb molta qualitat. La pressió serà un hàndicap segur pels dos equips i farà que el partit es compliqui pels dos. Serà un partit molt igualat. Jo crec que serà un partit molt igualat. Nosaltres és de les últimes opcions ja que tenim, però el Mataró també sap que si perd se li complica molt el tema. Bueno, poden haver moltes imprecisions. I el tema és que el que rebi el primer gol ho pot notar, El partit a vida o mort pels dos equips serà arbitrat per Tània Pardo i el podreu seguir en l'enjoc de diumenge a partir de les 4 de la tarda. L'enjoc de diumenge, que evidentment es podrà veure per Canal Blau i que narrarà el Jordi Martí Tor. La resta de la jornada d'hoquei femení, Jordi. Doncs a Nacional Catalana, eliminatòria de repesca pel Club Patí Vilanova B contra el Reus Deportiu. Partit molt important, perquè si un equip baixa, doncs potser es vol intentar recuperar, bueno, potser no, segur es vol intentar recuperar la categoria amb el segon equip. I a Primera Catalana, el Cubelles, que juga aquest vespre a Pista de l'Horta.